Arròs Montsià patrocina l'Estret de Magallanes. Arròs Montsià patrocina l'Estret de Magallanes. Diari de bord. Dimarts 13 d'abril, 66 dies de navegació. En la majoria de cultures, el número 13 està associat a la mala sort. I si coincideix amb un dimarts, és fatídic. La superstició sobre que els dimarts porten mala sort ha anat en augment. Per això hi ha molts hotels que no tenen planta o habitacions 13. Aquesta és, però, una creença molt estesa a Espanya i Grècia i alguns països del Mediterrani. Tot això no té cap base científica. Són simples supersticions. Avui, que us donarem a conèixer l'Estret de Magallanes, el primer llibre de la política jesusenca Mònica Sales, que descobrirem el nou projecte Deuses Terres de l'Ebre i us parlarem del llibre Canción bajo el agua de Fàtima Beltrán, mentre Mado ens presenta una fusió gastronòmica. En aquest 13 d'abril que es commemora el Dia Internacional de l'Estimada. En plena pandèmia potser no cal ni nombrar-lo, però també se celebra el Dia Mundial de l'Astronomia, que va sorgir a la ciutat de Califòrnia al 1973 amb l'objectiu d'apropar l'astronomia a la gent comuna, inundant així les ciutats de telescopis i motivant les properes generacions a interessar-se per aquesta ciència. Continua la nostra aventura. Ens acompanyeu cap a l'Estret de Magallanes? Doncs sí, comencem, com aquell qui diu, a fer aquesta olorita de Sant Jordi. Mes d'abril, arriba la festivitat i, per tant, doncs, són moltes les ofertes literàries. I a nosaltres ens agrada anar-vos descobrint una mica tot allò que es cou i es mou aquí a les nostres Terres de l'Ebre. I avui, com aquell qui diu, és de prop. I a més s'estrena l'Estret de Magallanes, perquè trobo que no l'havien tingut gens. Mònica Sales, benvinguda. Què tal, com estem? Estic molt contenta, Lluïsa, d'estar aquí en Batros, a l'Estret de Magallanes. Com dius, avui m'estreno i, a més, en esta faceta personal meva d'escriptora, i estic encantada, la veritat. A més, una òpera prima, Mònica? Ja, és una aventura d'estes que potser tindrà segones edicions? L'escriptura forma part de la meva vida. Jo soc doctora en Filologia Catalana, he escrit molt sobre recerca de l'especialitat que jo vaig fer quan vaig estudiar Filologia, i, per tant, diràs que aquest hàbit d'escriure forma molt part de la meva vida, però és veritat que és la primera, el primer llibre que publico de narrativa, i estic encantada, molt contenta. I a més, el primer llibre que publiques, i molt, però molt íntim, o molt personal, no? Una mica... És molt atrevit, sí. Això de cop i volta t'has despullat aquí amb l'escriptura. Quan l'he rellegit, de vegades he pensat, uf, això també ho vaig dir. Perquè realment tampoc no em plantejava que havia d'escriure. Era un procés natural que jo feia cada dia durant aquell confinament estricte, aquell aïllament tan incert els primers dies, i em vaig deixar portar per la necessitat que jo tenia de buscar acompanyament. I realment és un llibre molt personal, que parla molt de mi, de la meva família, però estic encantada. No m'importa gens haver-me despullat i haver explicat a la gent qui sóc. Mònica, per a la gent que se ho va perdre, anem al principi de tota la història, perquè ara tenim un llibre, en este cas el Confinada, però comença en algun moment, no? Com aquell que diu, fa poc d'un mes, no? que es complia un any. Sí, el dia 13 de març, que els xiquets i les xiquetes ja no van anar al col·le, jo aquell dia vaig fer febre. Tenia molta tos de feia uns dies i la gent me diu, a veure si tindràs coronavirus, i jo pensava, és impossible, no? I quan vaig fer febre vaig activar tot el protocol i em van demanar que em confinés d'una manera estricta, però sense considerar-se aquell aïllament que jo després vaig haver de fer. Me van estar fent seguiment telefònic perquè jo en un moment determinat me vaig posar 40 de febre, i llavors el dia 17 ja va ser quan la metgessa que em va trucar em va dir que han canviat els protocols. Tot era... Novedós, totalment, que, claro, sí, claro. La metgessa em va dir que han canviat els protocols, tu ara passes a ser considerada infectada de Covid per la sintomatologia, allarguem el teu confinament, passa a ser un aïllament estricte,
i per tant no pots sortir de l'habitació fins a d'aquí 14 dies. Imagina, 14 dies a una habitació, a més sense poder tindre contacte amb la teva família quan estan allí, amb ton fill, no? Sí, mon fill marxa de casa meua el dia que jo faig febre. Li demano a la meva germana que se l'emporti a casa i després marxa amb el seu pare. Però jo tinc a mon pare i a ma mare a no res, ens separa una porta. I el sento, no? De vegades, i ma mare em porta el menjar i es preocupa per mi, i mon pare també, però jo faig vida dins de quatre parets i en aquell moment necessito buscar acompanyament. I m'acompanya este plaer d'escriure que feia temps que havia perdut per la rutina. Jo escric molt, però per qüestions polítiques, perquè prepares discursos, perquè prepares intervencions, i ho faig sempre amb molta il·lusió perquè m'agrada molt escriure. Però aquells dies me vaig permetre el luxe d'obrir esta finestra, que és este primer capítol que escric quan obro la finestra, i d'aportar el meu granet d'arena al que feia la gent, que era volcar-se en la cultura a través de les xarxes socials, dels canals de YouTube. Jo vaig pensar, jo no sé tocar la guitarra, però sé escriure, i per tant vaig començar a fer això. Bueno, i publicaves al Facebook, sí. No? I tots els seguidors, els que te tenien amistat, anaven sabent de Mònica què és el que li passava. Primera, de dir què passa, Mònica té la Covid, no? I a partir d'aquí... De fet, jo no sé si vaig tindre Covid. A mi m'hi van considerar. Jo em vaig fer una PCR i al juliol, i jo en aquell moment, no, evidentment no tenia coronavirus, però havia estat en contacte amb una positiva, i van mirar si jo havia fet anticossos, i jo no tenia anticossos. Però els metges me van dir, com que ja fa tant de temps, potser els has perdut. Però jo sempre tindré la incògnita, no sé si vaig passar o no Covid. La qüestió és que m'hi van considerar i, per tant, jo vaig fer estrictament tot allò que em van demanar. Home, i vas tindre febre, no? I en algun moment donat no em vas trobar prou bé tampoc. Dificultat respiratòria. Vull dir que la sintomatologia la tenies... La sintomatologia era, i sobretot en un moment de màxima incertesa. Jo crec que ara, a dia d'avui, que ja es fan més tests, que tot és diferent... Portem un any de malaltia, en sabem una miqueta més. Però suposo que en aquell moment... En principi va ser molt difícil. Una de les coses que jo més recordo és l'olor de lleixiu que entrava a la meva habitació cada vegada que jo sortia de la porta. Perquè a ma mare li havien dit com havia d'actuar i com s'havien de protegir de mi i els protocols que havien de fer en la meva roba, en els meus plats que entraven i sortien. I recordo molt que ho explico també en un dels capítols, aquella olor de lleixiu que hi sentia ma mare molt enfadada dient és que no tens la peste, no? Jo no em vull apartar de tu. Però era necessari fer-ho, d'ells, de mon fill i de tots. De l'experiència aquesta, no sé, en algun moment donat així alguna baixada d'ànim, algun moment de tristesa i de dir... Se fa llarg? Sí, jo vaig plorar molt. I reconec que quan ja portava uns dies descomptant i em truquen i em diuen ara estàs considerada infectada i aquests dies s'han d'allargar, va ser molt dur. Sobretot perquè mon fill descomptava dies, no? I anàvem fent crevetes i cada tarda ens connectàvem per a fer els deures junts a través de videoconferència i anàvem repassant els dies que ens quedaven per a estar junts. I he tingut moments de tot, però també em vaig sentir molt acompanyada. També, molt, no? Acompanyada. I sense tindre ningú. Jo vaig tindre més de 4.000 impressions a Facebook, més de 1.500 comentaris. Va ser una allau de generositat de la gent que em va acompanyar durant aquell temps llegint-me, compartint-ho, posant-me un avant, estem al teu costat, va ser molt bonic. I a partir d'aquí, tota la teva experiència, el teu confinament, i com això se converteix en un llibre? A partir d'aquí, quan jo veig que tinc 31 càpsules, jo necessito un motiu per a parar, perquè quan deixo d'estar aïllada i passo a estar confinada com tothom, ja me'n vaig amb un fill i he de combinar la meva feina en les seues manualitats, els seus deures... En l'estar a casa, exacte, en intentar cuinar, portar una rutina, no? Totes aquestes coses. I llavors hi ha un moment que em comença a angoixar el fet d'haver d'escriure cada dia una càpsula, però tinc la necessitat de fer-ho encara, no? I quan arribo a la 31 dic, paro, tanco un cicle d'un mes, no? I llavors penso, això no es pot quedar aquí. I ja penso de seguida en aquesta finalitat solidària que ha tingut confinada en aquests primers 100 exemplars i que tindrà en els beneficis poquets que jo tindré d'haver escrit un llibre, no? Jo vaig tenir la satisfacció de donar 1.200 euros al banc d'aliments d'aquests 100 exemplars que jo mateixa he distribuït i el que vaig arribant de les ventes, de la part poqueta que jo tinc, també anirà a parar una finalitat solidària.
la gent me va acompanyar a mi i ara confinada en forma d'aliments arriba a cases que tenen dificultats. Home, i molta gent que potser no li havia arribat, no? A través de les xarxes socials, sí. I ara ho pot gaudir a través del llibre. Sí, sí, i a més estic tenint retorns preciosos, no? De gent que compra el llibre i m'ho fa saber a través de les xarxes i és una sorpresa, o de gent que l'ha llegit i m'escriu i em diu: m'ha recordat això, m'has fet viatjar aquí, ara quan te veré te miraré en una altra cara, et miraré sempre les sabates, pensaré què t'ha passat aquell dia, no? Perquè explico tantes intimitats que hi ha gent Home, que... Home, és estrany, eh? I a més les polítiques, no? La gent que esteu a política moltes vegades sembla que heu de ser molt hermètics, no? Que teniu una vida pública i una vida privada totalment, i clar, tu aquí ho has posat tot com aquell qui diu, potser has posat la teva vida privada abans que la pública, en este cas. Jo he posat la meva vida, jo sóc així. I vull ser així. Sóc una persona planera, tinc els peus al terra, sóc una persona sensible, molt emotiva, i jo vull continuar sent així. I de vegades això és una dificultat, per al món de la política, però jo vull ser així. I per tant, jo confinada me mostro com sóc, no? En un puntal fonamental que és la meva família, que té un paper molt rellevant al llibre, els meus pares, el meu fill, les meves germanes, els meus nebots, els meus fillols, tots, no? I surten d'una manera determinada. I també surten les meves iaies, els meus iaios. Arriba un moment que jo, per buscar aquest acompanyament, busco qualsevol excusa per a enllaçar-ho en algun membre de la meva família. I això és un tresor i un homenatge als meus. I la veritat és que estic molt contenta de confinada i que hagi estat una realitat. I te va servir com a semiteràpia, era allò de dir, pues bueno, estic connectada, encara estic aquí, sí, continuo. Sí, totalment. Va ser una connexió total. El fet de posar paraules als sentiments i de lligar-los amb la meva gent m'ajudava a notar-los molt a prop. Uh-huh. També, per exemple, amb els companys d'equip de govern de Jesús, jo em veia cada dia a la mateixa hora connectats, no? I també hi ha un capítol que els dedico a ells perquè formen part també d'aquest ambient tan proper i tan familiar. I em vaig sentir molt acompanyada perquè jo no vaig parar de fer reunions, de grup parlamentari, de la meva feina, eh? Després tot l'allau de les xarxes socials, però el fet de posar els sentiments per escrit me va ajudar molt. És un crit d'esperança, jo ho definixo així, eh? Confinada és un crit d'esperança en un moment de màxima incertesa i de molta temor. Home, i tant, ja et dic, això t'hagués passat ara, un any després, i no té res que veure. No, jo he fet dos confinaments més per contacte en un positiu, i els he fet en tota la naturalitat i m'he trobat bé i no ha passat res, però en aquell moment que no se sabia gairebé res, quan jo em trec el termòmetre i veig que tinc febre, tanta tos i que arribo a 40, que truques i no et contesta ningú, que aquells dies van ser de molt de caos. I te vas preocupar a nivell de dir, ai mare, què és això? Perquè clar, tampoc no sabíem, no? Me vaig preocupar molt i també notava molta preocupació en el meu entorn més proper, sobretot per la incertesa, perquè veies notícies que colpien molt, no? D'altres països que ja tenien la Covid moltes víctimes, molt més desenvolupada. No? I nombre de víctimes contínuament. I de cop te passen moltes coses per davant. No? I després, no, quan jo he fet la valoració del que ha representat la Covid a la meva vida, jo ho dic, la dedicatòria que li faig al llibre li faig al meu fill, que es diu Guerau, i li dic, no, a tu, Guerau, pel temps robat, pel temps trobat. Perquè la Covid mos ha regalat temps. Sí. Me'l va robar totalment estos dies que jo vaig estar aïllada. Sí. Perquè, ja et dic, fèiem els deures cada tarda a través de la pantalla. Però després ens n'ha regalat tant que jo he escollit tindre una vida una mica desordenada. No? Jo la intento ordenar perquè sóc molt ordenada, però és una vida de caos, de servei permanent, les 24 hores, 365 dies, no? Complicat tindre una agenda Combinar molt quadrada. Combinar la política municipal en la política de país, ja ho té això. Jo ho faig encantada, en vocació de servei, cada dia em desperto en la mateixa il·lusió que el primer dia. I conciliar tot això en la vida però familiar. Però conciliar-ho és molt difícil. I saps que preval la qualitat i no la quantitat. I jo, com a mare, al principi vaig passar aquestes dificultats com a dona. Tothom te qüestiona. I tu què fas amb ton fill? Sí. O tu com t'ho fas? I la Covid a mi m'ha regalat molt de temps. Molt de temps en mon fill, molt de temps en los meus. I hem de veure les coses positives, també. Si fem un salt i anem un any enrere, tal dia com avui, un 13 d'abril, on estaves, Mònica? Mira, un 13 d'abril estava ja amb el meu fill i un 13 d'abril vaig escriure una de les càpsules que es diu, justament, Et trenco l'ou.
on explico el ritual este de a quin pica, a quin cou, et trenco l'ou, no? I faig un viatge també a la meva infantesa, a les trapelleries que li fèiem a mon iaio, parlo també dels meus cosins. Cada dia intentava trobar l'excusa per desenvolupar un text breu i va ser molt xulo, la veritat. Va ser una experiència personal que a mi em va agradar molt. Perquè com m'agrada tant escriure i jugar en les paraules, de fet, jo jugo molt en les paraules, en la tipografia, escric en majúscules quan vull destacar unes coses, escric en guionets, per exemple, hi ha un moment que jo li dic a ma mare que és marassa, i és marassa escrit en majúscules i cada lletra separada en un guió, perquè qui ho llegeix ha d'entendre que ma mare és marassa. És com escriure en gran, no? Molt bé, molt bé. O quan dic que nosaltres... Ja queda ben clar, no? Som una família que sempre estem enllaçats i dic que som una família enllaçada, és que ho escric junt perquè el lector ha d'entendre, no?, aquests sentiments que jo trasllado a través de les paraules. I després faig moltes picades d'ull al llarg del llibre que si el lector em coneix una mica estic convençuda que descobreix. Molt bé, molt bé. A mi ja m'estins intrigada, eh? Sí. Són 31 capítols? 31 relats breus, sí. Relats breus. I l'últim es diu Escriga, i precisament hi ha un joc de paraules amb la paraula escriga que desitjo que els lectors troben. Sé que hi ha molta gent que ja l'ha trobat. Jo jugo molt amb les paraules, amb les lletres, m'agrada molt fer anagrames. Durant aquests 3 anys al Parlament he compartit despatx amb 2 companys que també són filòlegs, que també fan anagrames, i hem jugat molt entre nosaltres a fer això. I l'últim capítol és aquest Escriga, que és una manera de donar les gràcies amb aquest joc de paraules. Bueno, i la portada del llibre, l'han anat punxant des de realització, és... És la meva finestra. És la teva finestra, és exactament... És el que estem veient ara. És exactament... El que tu veies. Sí, jo cada matí feia un Instastories i ensenyava el que veia de la finestra. I, de fet, el primer capítol que jo escric, el primer relat... A mi no tens mala vista, eh? No, tinc una vista perfecta. A més, se veu perfectament la cara de la reina des de la meva finestra, que també en parlo a... Hi ha un capítol que es diu Les muntanyes i ella és ella, no? la cara de la reina. Jo sóc especialista en literatura oral i en folclore narratiu i he explicat un munt de vegades als meus alumnes la llegenda de la cara de la reina i un dia vaig decidir escriure sobre això. I el que es veu és el que jo veig, no? quan pujava la persiana i veia això i està a la portada. I cada matí feia un Instastories de dir un dia menys en una música alegre. Normalment ho feia amb la mosquitera posada i hi havia gent que em deia lleva la mosquitera, i llavors per a fer la foto i per a fer algun Instastories vaig fer este procés de traure la mosquitera i de... Vull dir que ho tenies tot clar. Una vegada va saber que això no sabia què era el calaix, que s'havia convertit en llibre, també sabies quina era la portada i el títol també. Sí, el títol és un joc de paraules, no? És confiada i confinada, perquè jo no vaig perdre mai l'esperança. Vaig passar molta temor. Home, segur. Però no vaig perdre mai l'esperança, i sabia que me'n sortiria, i sabia que abraçaria mon fill, i sabia que em quedaven moltes coses per a viure. Tot i que el dia que vaig sortir de l'habitació vaig viure el pitjor. Per què? Perquè el meu pare s'havia fet una prova al matí de pròstata, i al cap d'una estona de jo haver sortit de la presó ens va caure... Ai, de la presó, de l'habitació. Bueno, era com una presó, sí, eh? Sí, clar. Sí, de veritat. Al final eren 4 parets, vull dir que... Era este tancament de l'habitació, va caure mort al terra. I va ser una experiència duríssima, que també escric l'endemà, també ho recullo aquí, i explico aquesta vivència, no?, de sortir de l'habitació, abraçar-los, viure l'eufòria de dir ja està, i de cop 112, ambulància, ma mare cau damunt de mon pare, la meva mare es lesiona el genoll, la deixem a casa, jo m'emporto en ell. Imagina't. Terrible. I aquella nit que jo havia de dormir amb el meu fill, decidixo quedar-me a casa un dia més perquè aquell dia em necessitaven ells a mi. Havies de tornar una mica, no? Les cures que t'havien i el temps que t'havien dedicat. Bueno, d'això es tracta, al final. Tot està bé, i per tant, per això, confinada arriba a les cases de tothom, perquè tot té un final feliç, tot és una experiència que té un aprenentatge, i per tant, quan Onada me va dir sí, sí, això ho publicarem, vaig ser feliç. Bueno, i ara viuràs un Sant Jordi, ja l'havies, no? Tu normalment l'organitzaves, però trobo que viuràs un Sant Jordi des de dins, però des d'una altra perspectiva. Sí, ja el vaig viure el 2016, quan... Jo el 2015 vaig guanyar el Premi Nacional de Cultura Popular Valeri Serra i Boldú, i el premi era una dotació econòmica i la publicació del treball, i aquell any a Sant Jordi ja vaig vendre llibres, però era una recerca molt específica, i per tant... Per a un públic, no? Qui ho comprava era perquè m'estimava molt, no? Ara, en canvi, Confinada és un llibre molt àgil, no? Que es llegeix molt ràpid, en no res, perquè són capítolets tan curts i, a més,
tenen relació entre ells perquè jo els entrellaço amb el que vaig explicant cada dia dels títols, diguem-ne, no? Explico que estic en aquella habitació, que té finestra i que té porta i que entren plats i platets, no? Vaig enllaçant una mica amb els títols, però cada historieta és diferent. I, per tant, entenc que és per a tothom i sé que se l'ha llegit gent d'edats molt diferents i tothom me fa unes aportacions que són molt boniques, la veritat. Bueno, i també és molt bonic tota aquesta part solidària que has tingut, sí, en el llibre. Este retornar, no?, que també agrada. Per a mi era fonamental, fonamental. El retorno en forma de llibre a les persones que em van acompanyar i el retorno en forma d'aliments a les persones que ara estan patint. Jo vaig patir molt i és una experiència que no oblidaré mai. I ara agafo confinada i penso, ostres, això em va passar a mi. Com que jo no planificava que havia d'escriure, sinó que a raig aquell dia me buidava, no? I llavors l'endemà em tornava a buidar, jo no vaig fer un procés de creació com faries per escriure una novel·la, que saps quin personatge d'anar en este... No, si i en principi tampoc no, no estaves fent... Exacte, jo cada dia feia una píndola cultural per a la meva gent, no? I clar, ara de vegades quan llegeixo alguna cosa penso, uf, no? O si em diguessis, Mònica, el capítol no sé què quin és que no ho sé, no és que este llibre és viu, és no? Un dia de la teua vida. Sí, és un dia de la meva vida. Un dia de la teua vida en aquesta experiència. Doncs ja ho saben, de cara a Sant Jordi, que et confinada o confiada, no? O les dues coses de la Mònica Sales, aquí veuen aquesta portada, que era la seua finestra aquest temps aquí, però al final és el relat dels 31 dies, no?, de tot un mes, aquí posat. Mònica, felicitats pel treball, esperem que no tornis a estar ni confinada, ni confiada sempre, confinada no cal, o sempre que sigui necessari. Confiada sempre perquè sóc així, i per tant, a la vida s'ha de ser optimista i la finestra de l'esperança d'estar oberta sempre. Doncs vinga, t'animem seguint i mirarem ja este Sant Jordi també, eh? Farem un repàs i un recull i intentarem a veure què tal. I un altre dia tornes a vindre i parlem des d'una altra faceta, descobrim qui és Mònica, però més en la política, com arriba la política. Quan vulguis, m'encantarà fer-ho. Doncs vinga, ja quedes convidada i quedarem en el dia. Que vagi molt bé el Sant Jordi. Moltes gràcies, igualment. I què els sembla si ara nosaltres el que fem és una pausa per a la publicitat? Tenim temes encara per explicar-los el dia d'avui, però abans, si els sembla, tenim una connexió amb el que serà el posterior ramado. El Delta de l'Ebre, a banda de caravanes i molts de turistes, doncs aquests dies de Setmana Santa o fins i tot aquestes posteriors setmanes, els pagesos comencen a preparar la terra, perquè sí, perquè d'aquí no res s'omplirà d'aigua el delta i s'haurà de sembrar l'arròs. Doncs me sembla que va d'això, de terres preparades, en aquest cas ja, per a rebre l'aigua tan necessària per a aquest cultiu de l'arròs. Això serà després de la publicitat, uns momentets de publicitat, i tornem amb la segona part de l'Estret de Magallanes. Fins ara. Submergeix-te al paradís on la bellesa no té límits. Al cor del Delta de l'Ebre. Descobreix, sent, viu. Un privilegiat entorn conegut pel seu exquisit arròs de denominació d'origen. El paratge on la paraula gastronomia és elevada a la seva màxima expressió. Mar, arròs, delta... Prepara't. Allibera els teus sentits i deixa't portar. Descobreix un nou món de sabors. Delecta't amb els millors productes d'aquesta terra i experimenta el nivell superior de la cuina tradicional. Gaudeix, assaboreix, enamora't. Restaurant Arrosseria, l'arròs de l'Adis Alcalà a Deltebre. Bé, continuem. En aquest cas anem a parlar o a descobrir-los, si és que no coneixen, Euses Terres de l'Ebre, perquè aquest de proper curs complirà ja 10 anys aquí al territori. Tenim amb nosaltres el seu director, que és Xavier Nadal. Xavier, benvingut a l'Estret de Magallanes. Què tal? Hola, molt bones. Home, déu-n'hi-do, no? Una dècada ja d'existència? Sí, sembla mentida. La veritat és que quan va començar tot aquest projecte, ara fa escaig 9 anys, 10 anys farà ja el curs vinent, doncs va començar una cosa molt, molt petita, no? Un projecte molt, molt petit, i a mesura que hem anat passant els cursos hem anat creixent, i de fet
enguany ja hem complit pràcticament les expectatives d'omplir els dos graus que impartim en la totalitat de les seues places, no? I fins i tot plantejant la possibilitat d'anar ampliant futurs estudis o formacions continuades amb aquesta vinculació. Era la gent que de cop i volta digui EUCES, que no li soni o que trobi què és? Bueno, EUCES és l'Escola Universitària de la Salut i de l'Esport. Som una escola universitària que impartís dos graus, pràcticament, i un doble grau, que és el grau de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, i el grau en Fisioteràpia, i la possibilitat de fer CAFE i Fisio amb 5 anys, no? Som un centre adscrit a la Universitat Rovira i Virgili, per tant, depenem en molts aspectes de la Universitat Rovira i Virgili, concretament d'aquí del campus que està a Tortosa, i que forma part d'un conglomerat d'universitats que tenim campus a Girona, que és on va començar tot el projecte, i un altre campus a Barcelona. Cada un dels campus està adscrit a la Universitat Pública de Referència on està ubicat. I a més també tenim un campus internacional a Mèxic, on també estem captant alumnes i que, de fet, ara estan venint cap aquí a les Terres de l'Ebre. I les Terres de l'Ebre teniu dos seus, Amposta i Tortosa, no? Correcte, sí. Tenim el campus de fisioteràpia a Tortosa i el campus de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport a Amposta. Que sempre quan venen a fer les visites, no? Ara que estem en jornades de portes obertes i venen els pares a veure una mica la peculiaritat de cada un dels campus i tal, sempre els explico que no és fruit de la casualitat, no? Va ser un projecte ja a nivell territorial, no? On el que se va intentar aprofitar totes les característiques positives de cada una de les ciutats. En el cas de Tortosa, evidentment, estem ubicats a l'edifici seminari, que estem just al costat de l'hospital de referència del Verge de la Cinta, on enviem molts alumnes a fer pràctiques, com a l'Hospital de Jesús, no? Que són centres sanitaris referents a nivell de Terres de l'Ebre. I a Amposta estem ubicats just al mig del centre de tecnificació esportiva, en un grau com és el de Ciències de l'Esport. Doncs la necessitat de disposar d'instal·lacions esportives al voltant és molt important, no? A nivell docent, i evidentment la facilitat de també tindre contacte amb esportistes d'alt nivell, com els esportistes becats, doncs també facilita moltíssim la tasca. Els pares sempre es preocupen de dir això té sortida i cada vegada en té més, no? És una mica com les noves tecnologies, el que és salut i esport, en aquest cas. Sí, la veritat és que també ho explico, no? Les portes obertes, no? En el cas de fisioteràpia, qualsevol alumne graduat, des del dia 1, en el moment en què té el títol, pot començar a treballar, perquè pot ficar en marxa la seva clínica o el seu centre de salut, a part de les altres possibles sortides professionals. I en l'àmbit del CAFE, de Ciències de l'Esport, justament estem en un territori on l'activitat esportiva és brutal, no? Ja es pot veure, no?, que cada cap de setmana, entre partits de futbol, curses de muntanya, curses ciclistes, triatlons, que hi havia un programa aquest cap de setmana. Aquest passat cap de setmana, sí, que s'ha suspès i tal. Doncs hi ha moltíssima activitat i això provoca, la veritat, molta necessitat de professionals, no? I a més, estem en un territori que justament estem ubicats entre dos parcs naturals, on l'activitat esportiva a l'aire lliure és enorme, no? Les possibilitats que tenim des de l'àmbit nàutic, hasta la muntanya, el barranquisme, el riu, per exemple, no? Doncs hi ha molta capacitat de col·locació de nivell professional de l'àmbit de l'esport. Esteu preparant alguna cosa pel desaniversari? O diferents activitats? Bueno, sí, la veritat és que no ens volem centrar únicament exclusivament en un acte, no?, institucional, sinó el que volem fer és un calendari d'activitats al llarg del curs acadèmic, no? Són diferents, no? Des d'una trobada d'alumnes de totes les promocions ja graduats, no? Professors també, perquè val a dir que han estat un munt de professors que han anat passant durant aquests anys pels diferents graus, no? També des de, ara no fa molt, van fer la 5a edició de l'Expo Foto, que és una exposició de fotos, que és una activitat que està en el marc d'una assignatura de quart de CAFE, on els alumnes, a partir d'aquesta assignatura, fan fotografies vinculades a l'àmbit de l'esport, era una casuística, una temàtica determinada que així condiciona el professor i que enguany anava vinculada concretament al Covid. Al Covid i al confinament, no? I com els esportistes continuaven les seues pràctiques, que era una mica complicat, no? Sí, és curiós perquè la fotografia guanyadora, que tots, per a mi com a director, tots són guanyadors perquè els treballs són de molta qualitat,
que és la de Joan Gausachs. Precisament reflecteix clarament què va ser el confinament, sobretot per a la gent esportista, no? Perquè és una fotografia en la que apareix ell jugant a tennis contra la paret del pati interior de casa seva, no? I llavors és un reflex, no, de la realitat, no, de l'àmbit esportiu, no? A part de l'expofoto, volem fer un recull de totes les fotografies que s'han anat exposant durant aquestes 5 edicions. I fer una exposició permanent durant tot el curs acadèmic, i estem parlant de 100 i escaig treballs, o sigui que és una exposició bastant interessant, no? A part d'això, pues, altres activitats, no? com la consolidació del torneig de futbol sala, que ja hem fet 8 edicions, si el Covid, evidentment, ens permet. Tot això suposo que està entre cometes, no? Però... Sí. I un altre dels aspectes que volem desenvolupar de cara al desè aniversari és que, de fet, enguany volem fer una prova pilot per a després consolidar-la de cara al curs que ve, que seria una cursa d'orientació, una rogaine a Amposta. Déu-n'hi-do, quantes coses. Així que ara esteu en portes obertes, no? Sí. Sí, ara estem en període ja de portes obertes. Evidentment, la situació ens ha obligat a fer-les de forma virtual. Però val a dir que també ho compatibilitzem amb visites individualitzades, és a dir, a petició dels pares o els alumnes, futurs alumnes que estiguin interessats, poden vindre i fer una visita i una explicació dels graus de forma individualitzada. Los alumnes que teniu no són només de Terres de l'Ebre, no? No, un dels aspectes més interessants del projecte és que ha sigut capaç de captar alumnes no sols a nivell de territori, no? de les nostres comarques, sinó d'arreu de Catalunya i de l'estat espanyol. Però és que, a més, en el grau de fisioteràpia tenim la característica de que pràcticament el 50% dels alumnes són estrangers, concretament francesos. Hasta fa uns anys venien també italians, però ara s'ha centrat moltíssim en alumnes francesos. Estem parlant que a Tortosa, Terres de l'Ebre, estem ara mateix al voltant de 150-180 alumnes francesos que estan aquí durant 4 cursos, que coneixen el territori i que moltes vegades, quan parlo amb les famílies, venen no simplement a portar els seus fills a començar els estudis, sinó venen també a fer una mica de conèixer o turisme del territori, no? Que estem donant a conèixer també Terres de l'Ebre en altres països. Sí, sí. Hi ha molta demanda, vull dir, no sé, algú que mos estigui veient, que pensa que potser és un fill o sa filla de cara al curs vinent, hi ha molta demanda, Xavi? Bueno, sí, sí tenim demanda. Enguany, com deia al principi, hem tingut els millors números a nivell de matriculació. Jo crec que és una proposta molt interessant, perquè és un format d'universitat més reduït, més petit, que no el que coneixen tradicionalment, no? I això, evidentment, facilita moltíssim el contacte directe amb els alumnes. L'equip directiu dona classes a cada un dels graus, perquè així coneix també de forma més individualitzada l'evolució de cada un dels alumnes, no? Jo mateix dono classes als dos graus, no? I això també em permet fer un seguiment de cada un dels alumnes, no? És un tracte molt individualitzat, molt personalitzat. Veiem l'evolució dels nostres alumnes, no només en la part acadèmica, sinó també en la part professional, perquè després també fem un seguiment a posteriori, no? Tenim un índex d'inserció laboral sobre els 8 mesos de la graduació sobre el 80% dels nostres exalumnes, alumnes egressats, i això la veritat és que li dona un valor afegit als nostres estudis aquí. I ho desenvolupen tant, fins al 50%, hi ha paritat entre homes i dones o...? Bueno, val a dir que enguany en CAFE la proporció sempre és molt més elevada de nois. De nois. No? Però enguany hem tingut una entrada de noies bastant considerable, estarem sobre el 20-25%, que és bastant elevat en un grau com ara el CAFE. En fisioteràpia estem 50-50, són estudis de l'àmbit sanitari i aquí la proporció sempre sol ser més igualitària. Pues bueno, a veure si s'animen també, no, les xiques a conèixer les possibilitats, en aquest cas, del CAFE, i aprofiten aquests dies, pues, per això, per fer aquestes jornades, ja que estan de jornades de portes obertes, pues, aquesta visita, encara que sigui virtual, a través de la pàgina web, no, que allà està tota la informació. I... Uh-huh. Xavi, alguna cosa més a dir? Ara ja tornaràs a vindre, ja parlarem, si vols, quan tinguéssiu més clar tota la programació del desaniversari, però alguna cosa ara que... Bueno, simplement, mira, precisament ahir, la setmana passada, vam tenir reunió amb l'alcalde d'Amposta i una part dels regidors,
i perquè volem fer una de les activitats que volem incloure dintre del programa del desè aniversari és la cursa d'orientació, que és una competició de l'àmbit de l'orientació, però la farem semiurbana, no? I és una prova pilot, no? I que evidentment volem després replicar, pues, també intentarem que sigui també a Tortosa, no? Però volem provar que sigui la primera prova de curs d'orientació universitària que es fa aquí a les Terres de l'Ebre, no? Que de forma paral·lela també, evidentment, l'any que ve volem convidar, pues, a altres institucions universitàries com altres instituts de secundària, no? Per a que puguem participar en una prova que és no tan competitiva, que sí participativa. No, però també ho tindrem en compte. De moment no hi ha data, no? Encara de la... O teniu més o menys previsió? Bueno, és que, clar, tot ara depèn de les autoritats sanitàries. En principi és per a celebrar-se durant el mes de maig. Ja quan tinguéssim una data més o menys tancada, ja us avisarem per a fer difusió i tant. Perfecte, doncs ja sabem, aquesta cursa d'orientació cap al mes de maig que organitzeu, si és dins aquests activitats o programa d'actes per commemorar aquests primers 10 anys. Xavi, moltíssimes gràcies per haver vingut. Fins la pròxima. Moltes gràcies a vosaltres. I si els sembla, ara continuarem. Tenim encara que parlar d'un altre llibre, en aquest cas, Canción bajo el agua, però abans anem a connectar amb Amadeu, que ens explica una mica on està situat. Sabem que està al Delta, ho tenim claríssim, i que està, doncs, a prop d'un arrossal, però que ens explica una mica més ell, doncs això, si és que ha anat ell a preparar aquestes terres o està esperant ja algú que li ajude, o com va, Amadeu? On està situat el dia d'avui? Què ens estàs oferint? En aquest cas, una vista molt bonica de la terra ja preparada. Endavant. Val. Com estem? Bé, estic ara mateix dins d'un camp d'arròs, dins d'un arrossar, però sec. Fixa't ara mateix com està aquest camp. Transformació total en aquest mes ja d'abril, quan els tractors ja a finals de febrer, tot el març i ara a l'abril, han entrat en aquests camps d'arròs i han anat transformant fins ara, esperant, com no, pues que arribi aquesta desitjada aigua dels canals, clar que sí, si plou, benvinguda serà, però aquesta aigua la solta dels canals per omplir tot el delta de l'Ebre, tant la dreta com l'esquerra, Lluïsa. I bé, ara mateix, com pots comprovar, estan preciosos, i és que nosaltres, la gent que vivim aquí al delta de l'Ebre, cada mes tenim una finestra oberta, pues, a una transformació especial, perquè l'arròs ara està tal com el veieu, després ficarem l'aigua, després sembrarem, i bé, en mica anirem transformant-lo fins a arribar al setembre, l'hora de la sega, que després continua amb el xafar, etc, etc, per produir aquest arròs, aquesta espiga daurada que tenim l'or del delta de l'Ebre, com és, pues, aquests quilos i quilos d'arròs. Estem a l'abril, bona temperatura, continua aquest el meu amic, el ponent, que sempre està fent, pues, una mica d'aire. I avui, pues, justament al costat d'Arrossaires, el del delta de l'Ebre, i allà al fons veiem, Lluïsa, el que és el municipi del Tebre. Així que avui hem volgut fer aquesta connexió, que enguany encara no havíem fet cap connexió de l'arròs, però avui hem dit, anem a un camp d'arròs i poder-li donar imatges a Lluïsa de com està aquests camps ara ja ben preparats i esperant, com t'hi deia abans, pronte, aquestes aigües que inundaran el delta i donaran un altre color i donaran una altra vida a les aus i també, com no, un altre aire a les persones que vivim aquí. Lluïsa, fins una altra. Gràcies, ho tinc clar, també ho passejo cada dia, però m'agrada que ho mostréssim així al territori. Aquestes terres preparades ja, com dèiem abans, doncs perquè s'inunden d'aigua i que se sembrigui l'arròs. Sabem que arriba Sant Jordi i, per tant, ens agrada parlar de llibres i, sobretot, aquells que tenen a veure, ja ho he dit abans, amb el nostre territori. Anem a parlar ara de la segona novel·la que presenta la tortosina Fàtima Beltrán. S'anomena Canción bajo el agua. I la tenim en connexió via Skype. Fàtima, benvinguda a bord de l'Estret de Magallanes. Què tal, com estem?
Hola, Lluïsa, què tal? Molt contenta d'assomar-me cap a les Terres de l'Ebre, encara que sigui de forma virtual. Encara que sigui de forma virtual, i tant que sí. Bueno, Fàtima, segona novel·la, no? En aquest cas, Canción bajo l'agua. No sé si hi ha una sinopsi, si és una història d'amor vinculada a la guerra, si són diferents històries. Explica'm-ho una mica. No, a veure, és una història de... Bueno, utilitzo el gènere del realisme màgic per explicar la tornada... Arranca la història amb un personatge protagonista tornant a casa després d'haver perdut la guerra, ¿vale? Aquella guerra del 36. Torna, és maig del 39, està tornant cap al seu poble perdut de la mà de Déu a unes muntanyes mineres, un poble que m'invento, però pel que passa un riu. Però no va tot sol en aquesta tornada, sinó que va acompanyat pel fantasma d'un soldat del bando contrari al que ell va matar, no? El primer soldat del bando contrari que ell va matar, doncs, l'acompanya en aquesta tornada a casa, i així arranca la novel·la. Però no, ja t'he dit, és realisme màgic, no té pretensions de novel·la històrica, tot i que està documentada. Home, déu-n'hi-do, el que passa és que t'has anat una mica enrere, no? En un període que tu no vas conèixer. Bueno, me n'he anat a un període que no vaig conèixer perquè me semblava atractiva la idea d'explicar això, no? El fet d'un soldat que perd la guerra i que torna a casa acompanyat per un fantasma, no? El fantasma aquí... No, tinc aigua, per un segon. Seria... Perdona. Sí, Fàtima, perdona. M'ho sentes? Fàtima. Sí, Sí, no sé què dies d'aigua, Lluïsa. No, perdona, continua. Explicamos que tornava a casa acompanyat, en aquest cas, d'un fantasma, que és. Sí, vale. Doncs això, que tornava a casa acompanyat d'un fantasma del bando contrari, no?, el que havia matat, no? I em semblava, bueno, un arranque d'història molt, molt atractiu per a treballar el realisme màgic i com a metàfora, no? Perquè qui no carrega un fantasma a les seues esquenes a determinades edats, no? Explica'm una mica també com va sortir la idea, perquè, clar, després d'una primera novel·la, de cop i volta, com neix Canción bajo l'agua? Tenies clar que volies continuar escrivint novel·les? Tenies clar cap a on havies de tirar, Fàtima? A veure, jo he escrit... per entreteniment, no? Vull dir, he escrit sempre, des que em vaig aprendre em penso que he escrit sempre, però com a entreteniment. Sí que és veritat que en l'anterior novel·la, Bienalados, doncs, bueno, me vaig envalentonar i la vaig enviar a una editorial petita, però tradicional, res d'autoedició o coedició, o sigui tradicional, i me la van publicar. ¿Vale? Però la distribució, bueno, pues era una editorial independent i la distribució en aquest tipus d'editorials és que és molt petita. Però les crítiques van ser molt bones. I llavors, bueno, pues me vine arriba i em vaig posar a escriure una altra vegada. Havia trobat l'otono en el realisme màgic, no? I em vaig ficar a escriure i vaig escriure, doncs... portava escrits tres capítols d'esta nova novel·la, no? I els vaig enviar al mail genèric d'Espasa a veure què passava, no? A veure què passa, lo mando Espasa. I resulta que hi havia vida més enllà d'aquell mail genèric i em va contestar una editora dient-me: oye, que solo me has mandado una muestra, mándamela entera. I jo li vaig haver de dir: mira, entera no està perquè no l'he escrito todavía, però quan jo la termine te la mando. Llavors va ser que als pocs dies ens confinaven i vaig tindre temps de sobres per a poder-la escriure, no? I bueno... Home, en total tranquil·litat, no? Totes aquestes coses del confinament, no? Si busquem la part positiva, doncs en aquest cas te va permetre tot aquest temps que vam estar confinats de poder donar-li forma, no?, i acabar el que era la Canción bajo l'agua. La portada, perquè és molt lluminosa, és molt bonica, molt de colorido. Sí, bueno, la portada és... Jo la interpreto com un regal de l'editorial, perquè de veritat que és de les més boniques que els he vist últimament. Es passa, i he tingut la sort que em toqui a mi. I a veure, sent una escriptora desconeguda, desconeguda, vull dir, no soc el perfil que ben es passa,
està molt bé que posin una portada tan xula. Tan xula perquè serveix de reclam, no? La portada és l'AM i jo penso que ajuda que cridi l'atenció quan està a les prestatgeries de les llibreries. Vull dir que la interpreto com un regal. I tant, jo penso, pues, no sé, en aquestes taules sí. Que es posen, no?, de Sant Jordi, que sempre vulgues o no, en este color, i ara aquí la tinc oberta, per exemple, a més és un peix sencer, que només en la portada només... I a partir d'aquí, sí, que és un d'estos que ja fullegis, que... Exacte. A partir d'aquí no ja t'agrada fullejar-lo, ja només pel color i pel dibuix ja comences. A qui està pensada? Per a qui és la història, Fàtima? La història realment la vaig escriure en part per a mi, perquè la vaig escriure confinada, jo he vist tot sola en este pis de l'Eixample, i clar, vull dir, és lo que explico, no?, que o me comprava una pilota, li pintava cara i li dia Wilson, o m'abocava a escriure la novel·la en cos i ànima, no?, perquè, bueno, aquell mail de l'editora, quan hi vaig enviar tres capítols i va mostrar interès sense conèixer-me, vull dir, era com la llum al final del túnel de la incertesa esta del confinament que tots van passar, no?, i me vaig agarrant això i una per entretindre'm, no?, i volia donar-me esperança, i la novel·la és esperançadora, té sentit de l'humor, és positiva, no és una trinxera infinita, és més la vida és bella, ¿vale? No fa drama del drama. Per un cantó això, no? Per un cantó la vaig escriure per a mi mateixa i per un altre cantó no t'enganyaré, vull dir, jo volia seduir a l'editora que m'havia contestat. Jo volia escriure algo que li agradés, no? I llavors pues, vaig intentar traure les millors armes que tenia per a retenir-la, no? Per a retenir en aquella editora que havia mostrat interès en els tres primers capítols que li havia enviat i havia llegit. I pot ser, Fàtima, que a partir d'ara hi hagi com aquell que diu un trencament, que a partir d'aquí comenci realment aquesta afició teua, que de cop i volta ja, perquè després de dos llibres, que comenci aquí la teua carrera com a escriptora consolidada? No ho sé. A veure, jo continuaré escrivint, però és que jo escrivia abans d'això. Tinc altres novel·les al calaix. La diferència és que ara me publiquen, ¿vale? La diferència és esta, però escriure, escric, ja t'he dit, des de fa molts anys, i tinc novel·les de tots els colors dins del calaix. N'hi hauran d'infumables i n'hi hauran de prou potables. Però escriure ja escrivia, i independentment de que me continuen publicant o no, doncs jo continuaré escrivint. De fet, estic continuant escrivint i ja tinc 160 pàgines d'una nova novel·la, vull dir... És afició, no? Ja. És afició, però és d'aquelles inspiracions que sempre t'agafen treballar, no? Que sempre hi ha alguna cosa que t'inspira per a poder apuntar-ho o anotar-ho, en este cas, en una pàgina en blanc. Fàtima, com se prepara el Sant Jordi? Com la viuràs? Doncs de moment és incertesa. Jo espero instruccions de l'editorial i l'editorial de moment no està donant instruccions clares. Hi ha possibilitat d'anar a signar a Tarragona i a Tortosa, però clar, també espero que me doni les directrius l'editorial i en això estic esperant i en funció del que me digui, llavors me distribuiré el temps per a poder arribar a tot arreu. Molt bé, doncs bueno, estirem atenta a les xarxes socials, o en aquest cas a les teues xarxes socials, que tu també ets molt activa, i allí sabrem si vens o no vens cap a les Terres de l'Ebre, en aquest cas, per celebrar el Sant Jordi i poder signar-nos el llibre. Fàtima, moltes felicitats i a disfrutar amb Canción bajo el agua. Doncs moltíssimes gràcies, Lluïsa, per deixar-me assomar el cap en aquest estret de Magallanes. Gràcies i fins la pròxima. I ara, si els sembla, ja no mos queda temps per a res més. Aquí acabem el primer programa de la setmana. Tranquils, no es preocupen. Tornarem el dijous amb més coses sempre interessants i, com sempre dic, de quilòmetre zero i de producció d'aquí, del territori. Que vagi molt bé. Adéu-siau.
Arròs Montsià patrocina l'Estret de Magallanes. Arròs Montsià patrocina l'Estret de Magallanes. Restaurant Arroceria, l'arròs de l'Adis Alcalà a Deltebre.